amo con sí, equip, l'estudi si movem. Som-hi? Vinga. Que, per, sí. Clar, ja ens va bé, perquè després és pujar, sí, baixar, sí. I ens ja pujarem. Ah, bueno, no, fem... No, després hem de fer així. Cap observació rellevant. Està tapat absolutament. Vale, heu caigut de gènere desconegut i, per tant, únicament posem un i ja està, ni entrem ni res. No hi ha ningú. No, no, perquè està... No tindràs visibilitat, però en principi per la fisionomia del peu sembla ser que és un home i pel volum que ocupa és aquesta. Què tal? No, ja l'ha vist, igual des d'aquí. Sí.